I obrint la nostra finestra al 3 Esports, inicia odissea que va haver de viure el València Bàsquet per a arribar a Turquia, on avui, a les 6 en directe per 9-2, defensa el seu lideratge en l'Eurocup. Sí, un viatge de 16 hores en avió, en barco i en autobús, que també ha hagut de patir el nostre company Ximo Tamarit. L'habitual sessió matinal de tir s'ha convertit en tot un entrenament, l'únic abans d'enfrontar-se al Banvit. Són un gran equip, estan fent una bona temporada i serà un partit molt complicat. Especialment perquè el conjunt turc suma 8 victòries consecutives a Europa jugant de local. No perd en este xicotet però colorit Banvit cara a l'Iakar Sport Salonu des de desembre de 2010. Esperem que nosaltres trenquem aquesta ratxa. És un camp difícil, estrany i està molt lluny. Tant que l'equip taronja va viure ahir una altra gran aventura fins a arribar a Bandirma, un viatge de 14 hores per terra, mar i aire. 2 avions ens portaren a Istanbul, on esperava un exjugador de l'equip, Dusko Savanovic. Reencontre amb ells coneguts mentre s'assabentàvem que el ferri cap a Bandirma s'havia suspès pel temporal. Hi hagué que pujar en altre barco i arribar al port de Jalova. Ja no sabem ni on estem, no? Per això, bueno... Hi ha gent que s'ha pres pastilles i tota la mandanga, però de moment no s'està movent gaire. Després, als 360 quilòmetres per carretera ens portaren a la destinació final, on tots, equip i premsa, arribarem a les 11:15 de la nit. Avui ens hem despertat amb esta imatge. El ferri de tornada ha arribat. A veure si demà ens pot traure d'ací.